Nou confinament a les comarques del Segrià. No entra ni surt ningú. Vigileu la carretera. Aguanteu les vaques, vigileu! Camarús, on vas? Fotos una fava! Atura't ara mateix, que no es pot passar, hòstia! Que no me sentiu? Que no pot passar ningú aquí. Iai! Mira els pardals com cauen, encara serà veritat això del 5G, Mira, aquest papa ha agafat una avioneta del FES, que vol marxar amb avió. Buf, vols dir que ho aturarem, això? La veritat és que té molt mala pinta. Molt mala pinta. David, què collons està passant? No crec que estiguin preparats per la veritat. Això només ha fet que començar.